Moltes gràcies a tots. Alcalde d'Alzira, estimat Diego, Gemma, tots els que acompanyeu, l'Associació Empresarial d'Alzira, representants d'associacions empresarials i sindicals que esteu ací, la síndica de Ciudadanos, director general i altres càrrecs que esteu acompanyant-nos esta nit. Jo crec que, com sempre, que soc l'últim i assumís la responsabilitat de que soc l'únic que s'interposa entre el còctel i l'acte. Així que tranquil·litat, que assumís la responsabilitat de la pressió i seré breu. Jo crec que també vull fer, que s'ha dit a lo llarg de tots els intervinents d'avui, hi ha hagut moltes constants que després destacaré, però una molt important, que és el treball d'idea de Carmen i del seu equip, a qui vull agrair-li públicament una volta tot el que fa. Perquè hi ha voltes, que hi ha entitats, hi ha organitzacions que són factors de competitivitat d'un municipi o d'una comarca. Idea és un exemple per a imitar en moltes altres comarques i municipis de tota la comunitat valenciana. Ha sigut una setmana intensa, Debatre d'economia, alcalde, és debatre de treball. I com bé dies, en un moment on hi ha moltíssimes dificultats, un moment que travessem molt dur, provocat per aquesta guerra il·legítima en Ucrània, arrossegaven ja els costos de la pandèmia que tan mal ho han fet passar a moltíssimes empreses i a moltíssimes famílies, i aquestes coses que ens afecten, perquè el treball, jo sempre ho dic, quina és la feina d'un polític? La feina d'un polític és ficar les condicions necessàries perquè es creï treball. I aquesta és la més important, perquè si no hi ha treball, no hi ha recursos ni per a la sanitat, ni per a l'educació, ni per a les nostres pensions, ni per a res. I és l'origen de la vinculació de les persones i de les famílies en la societat. El seu lloc en el món ve determinat per la seva feina. I això és molt important i és el que tenim que cuidar. Per això, debatre sobre això és debatre sobre el futur d'Alzira, de la comarca i de la comunitat valenciana. I debatre sobre el treball també és debatre sobre vosaltres, sobre els empresaris i els autònoms, que sou els que creeu i se treball, sobre els que esteu allà al peu del canó des de sempre i en moments molt difícils. I debatre sobre empresaris i autònoms és debatre també sobre uns valors determinats que hem pogut veure al llarg d'esta nit en els premiats. El valor de l'esforç, del treballar totes les hores que calguen, en esta comarca ho sabem bé, com bé també l'alcalde, quan el Llaurora anava, sols mirava el sol per a tornar a casa. I això és el que ha fet gran esta comarca, aquesta forma de veure la vida i entendre el nostre paper en la societat. Emprendre. Recordeu, en Alzira i en molts llocs de la comarca i en molts pobles, quan no s'eixia d'Espanya, eixírem a vendre taronges a altres països d'Europa, sense tindre coneixements d'idiomes, eixírem. Quan ningú es portava a Espanya, eixírem d'esta comarca. I això és clau. I resistència. Hem vist també molts negocis d'ací que contaven l'impacte que havia tingut la pantana en el seu negoci. I hem sabut eixir d'una catàstrofe que complien 40 anys i de la que estic especialment content de poder representar un govern que cancel·larà aquest deute que hi havia en moltes famílies molt necessitats en el deute de l'ICO, que el cancel·larem en els pròxims mesos. Jo crec que és una cosa importantíssima i debatre, perquè necessitem ser conscients de lo que som, de les fortaleses. El president de l'Associació Empresarial ha destacat la fortalesa, la grandesa econòmica que té Alzira i la comarca. De ser conscients d'això, però també hem de ser conscients dels reptes que tenim per davant. Moltes voltes la vida, l'economia i tot és com anar en bicicleta. No pots deixar de pedalejar. Si ho fas, caus. I això és el que tenim que ser conscients del que tenim i el repte que tenim per davant, per a continuar en l'objectiu que volia compartir amb vosaltres, que compartim tots, el de crear ocupació i que aquesta ocupació siga de qualitat. Hem de ser conscients de que sabem fer-ho, perquè altres ho han fet en esta comarca i hem de saber fer-ho en els pròxims mesos i en els pròxims anys. La col·laboració imprescindible entre la Generalitat, els ajuntaments, que per exemple així tenim també el director de l'Institut Valencià de Finances, sols en el mes de gener 6,5 milions d'euros en crèdit en la comarca de la Ribera i 5,6 milions d'euros en estudi. És el reforçament que tenim que fer entre la Generalitat per a fer-se-ho més fàcil als autònoms i a les pimes. Hem de mantenir aquest esperit emprenedor, hem de mantenir aquesta cultura del treball, de l'esforç diari,
el que ens han ensenyat els nostres avis, els nostres abuelos i les nostres abueles. Hem de treballar junts, perquè com dia, aquesta és la fórmula d'èxit i és la que no devem d'oblidar mai. I acabe recordant a tots els premiats en moments molt emotius. Alfonso, vamos, ya me gustaría a mí tener tu energía. Ya me gustaría tener tu energía, tu espíritu y tu ejemplo en el campo del periodismo y cómo quieres Alzira, y cómo quieres la cultura de Alzira y cómo quieres esta comarca. Un ejemplo para todos. I també a Deportes Sierra, que també feia menció a la Pantanà, ens ha emocionat també la referència molt important que hem vist esta nit a la família. Moltes empreses premiades tenen que veure i tenen una arrel familiar. Està bé que vinguin inversions com Volkswagen o que Ford decidisca electrificar. Són magnífiques notícies, però no oblidem una cosa. No oblidem una cosa. N'hi ha societats anònimes i el cognom és Anònimo. Però n'hi ha altres que tenen cognoms com així, com talents. O Sierra. Hem de ser conscients que això és un plus, que no es deslocalitza. O empreses com Mazo o Grefusa també grans que ens acompanyen, que no se deslocalitzen perquè són d'ací. I això és un valor econòmic que no hem de perdre. Audiovision també un exemple de com expandir el seu negoci en un sector molt competitiu. I aquest xicotet negoci, aquest xicotet comerç que dona vida a les nostres ciutats i que hem de cuidar, respectar i ajudar-lo per a que la competència la puga superar i millorar. I ahí hem d'estar. Bromera, el pols cultural d'esta comarca en valencià, el reflexe de moltes coses que som, el reflexe d'aquests llibres que sempre estan per llegir. I Tecma, també, l'esperit que té, de també l'ecosistema sanitari al voltant del sistema públic de salut que hem de reforçar i continuar treballant entre tots. Tenim tot el necessari per a lluitar contra la desocupació. Tenim tot el necessari per a lluitar contra la inflació, per a lluitar contra aquests problemes que tenen moltíssimes famílies molt humils d'esta comarca i tota la comunitat valenciana que ho estan passant molt mal. I sabem una cosa, el més important, la recepta. Treball i unitat. Moltíssimes gràcies.